L'Ajuntament de Barcelona destinarà aquest 2013 prop de 7 milions d'euros a dinamitzar el comerç de la ciutat. Aquesta és una de les mesures que s'ha presentat durant el plenari d'aquest divendres 31 de maig. El Pla d'Impuls i Suport al Comerç preveu 179 actuacions a realitzar en 3 anys, com ara l'elaboració d'un programa de lluita contra la competència deslleial, accions per incrementar les vendes, un pla per promoure l'ocupació de locals buits, actuacions de suport al comerç emblemàtic i ajuts a les obres de llarga durada. Per a la seva redacció, el consistori ha comptat amb la participació dels comerciants que van poder aportar les seves demandes i propostes. No és una solució, són eines que posem a disposició per pal·liar aquesta situació que s'està visquent, per estar ben preparats, per tal que el comerç estigui ben preparat i en qualsevol cas, com deia abans, per tal d'ajudar a la recuperació econòmica i social de la nostra ciutat i del nostre país. L'objectiu és revitalitzar un sector en el qual treballen 150.000 persones a Barcelona. Es tracta de la principal font d'ocupació i de riquesa de la ciutat. De fet, genera un 15% dels llocs de treball i representa un 15% del PIB de la capital catalana.